per sota, no? A veure, no arribo. Però està, és just aquí, no? No vindrà per mi, no? No, pobreta, tio. Puix. Està així, no, tio. L'està mossegant, la tia. Ah, l'està mossegant perquè la volta allà, ella. Està molt poca, tia. Està molt poca. Ui, ja ho tenim. Mira que se'n va. No, està lligada. Ullo. Ja està, ja està. Però se li ha enganxat això, tio. Ah, bueno, tio, però... Porta el braç, però almenys podrà viure, si menjar tot. Ullo. En el palet aquest es moria.